Problema 7. Els meteorits que cauen sobre la Terra tenen una energia cinètica elevada a causa de la seva gran velocitat, de l'ordre dels 40.000 km per segon. Suposa que col·lidirà un meteorit de 20.000 tones, és a dir, un meteorit molt més menut que els que poden causar desastres ecològics al nostre planeta, a la velocitat relativa de 40.000 km per segon. Quin és el valor d'aquesta energia tant si s'expressa en joules com si s'expressa en quilowatts hora? Bé, doncs és un problema molt senzill. Fixeu-vos que energia cinètica és un mig de la massa per la velocitat al quadrat. És a dir, un mig de la massa, estem parlant de 2 per 10 elevat a 7 quilos. Fixeu-vos, hem convertit les 20.000 tones afegint-li 3 zeros més per a que siguin quilos, i tot això ho multiplicarem per 4 per 10 elevat a 7 i tot això elevat al quadrat. Fixeu-vos, 4 per 10 elevat a 7 són 40.000 km per segon, 40.000 i 3 zeros més per a que siguin metres per segon, i al mateix temps, evidentment, tot elevat al quadrat. Quan jo faig aquesta operació, això dona 1,6 per 10 elevat a 22 joules, que és una quantitat immensa. Si jo ara volguera convertir de joules a quilowatts, ho podria fer d'una forma molt senzilla. Fixeu-vos que si un quilowatt hora són 3,6 per 10 elevat a 6 joules, quants quilowatts hora serien estos 1,6 per 10 elevat a 22 joules? Estaríem parlant d'una regla de 3 en la que, fixeu-vos, 1 per 1,6 diria que dona el mateix que x per 3,6, de manera que este 3,6 passaria a l'altre costat dividint, i estaríem parlant d'una quantitat de 4,44 per 10 elevat a 15 quilowatts hora. Una quantitat immensa.